tots i a totes i benvinguts. Avui, amb la conferència que pronunciarà la doctora Montserrat Duch i Plana, arribem una mica més de la meitat d'aquest cicle. Personalment, em plau molt de tenir-la entre nosaltres, fa anys que la conec, és també usuària del nostre arxiu, i ens havíem conegut fa molts anys amb unes altres vides, quan érem molt més joves. Per tant, sempre també és important de tenir algú que és d'entre nosaltres i es va oferir, quan li vam proposar, doncs, a participar. La doctora Montserrat Duch i Plana va néixer a Tarragona. És catedràtica d'Història Contemporània a la Facultat de Lletres de la Universitat Rovira i Virgili i coordinadora del grup de recerca Consolidat, ISOCAC, Ideologies i Societat a la Catalunya Contemporània, des de l'any 2010. Investigadora de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere. Directora també de la col·lecció Atenea d'Estudis de Dones, Gènere i Feminismes del 2005. Ha estat parlamentària del 1995 al 2003 i vicerectora de la URB del 2006 al 2010. Ha publicat una quinzena de llibres, entre els més recents, en col·laboració, ha publicat Sociabilitats a la Catalunya Contemporània, Temps i Espais en Conflicte, el 2015. També amb Castillo Edicions, Sociabilitats en la Història, també el mateix any, i amb Peregrina, Coordinació, Exilio Català en México, Dos Mirades, del 2017, i amb Ramona Renabat com coordinadors polítiques, memorials, fronteres i turisme de memòria el 2017 i amb Nadal Edicions, els Ateneus de Catalunya, Sociabilitat i Catalanisme Popular el 2018. És investigadora principal del projecte d'investigació del Ministeri d'Economia, Los Espacios y la Memoria de la Sociabilidad Popular en la Catalunya Contemporània del 2011 al 2013 i Sociabilidades, Espacios de Construcción de la Ciudadanía en Catalunya 1868-1938, entre l'any 2014 i 2018. Membre del projecte MEFRO, finançat per l'Europe for Citizens del programa de la Unió Europea del 2015 al 2017, Memòries Europees de les Fronteres. La història social del segle XX, les polítiques de memòria i els usos públics de la història i la història de les dones són les seves principals línies de recerca actives. Segurament queda ja una mica lluny d'alguns dels primers llibres que vam llegir d'ella i que vam conèixer sobre la Segona República, el Camp de Tarragona i també un article que en el seu moment a mi em va interessar molt sobre la Guerra Civil a Constantí. Tot això queda ja molt lluny, però no perquè quedi lluny, vol dir que no va servir per construir el que hi ha ara. Per tant, benvinguda i gràcies. Sí, funciona. Bona tarda. Perdoneu perquè realment està molt mal fet, no?, que vosaltres estéssiu asseguts aquí i la que li toca xerrar arribés apressadament després de que és allò del Murphy, no? Els semàfors estan en vermell, vas a trobar l'aparcament, no t'acabes d'aclarir amb el parquímetre, aquestes coses que passen. Perdoneu. Jo estic feliç de ser avui aquí, de veritat, i t'agraeixo molt la presentació, malgrat que segurament us heu avorrit bastant perquè és una presentació molt en clau acadèmica, no? I de les coses que fem, i en definitiva està bé, perquè en definitiva som funció pública i aleshores hem d'explicar a la societat que ens encarrega una feina a què dediquem, no? A què dediquem el temps de feina i el temps de lleure. En el meu cas, com a historiadora, les fronteres entre el lleure i la feina estan prou, no són gaire nítides. Segona cosa és que em fa una mica de besarda, francament, parlar avui aquí d'aquesta qüestió, tenint en compte que veig a mossèn Barberà, que veig a mossèn Gil, que veig el professor Jordà, persones que han escrit o que van ser directament en les comissions del retorn de les despulles del cardenal Vidal i Barraquer. Aleshores, jo puc dir alguna cosa de nou, no seria més evident que això fossin, que haguessin estat ells qui ho haguessin plantejat. Però bé, en qualsevol cas, quan el Joan Fulles em proposa de participar en aquest cicle, doncs em va fer molt de goig
i d'alguna manera he tornat a... Una mica a vegades es converteix en una mena de causa per rellegir, per repensar coses que probablement m'havien atret més temps enrere, tot i que ara les miro. Això sempre són mirades polièdriques i al final és una mica una terra motor, no? Perquè en definitiva estem parlant de república civil. Són els temes de la meva formació com a historiadora. Els vull veure, i d'aquí el títol, sobre la memòria pública de Vidal i Barraquer. Què és això de la memòria pública? Posarem unes quantes imatges per tal que sigui més agradable, i perquè vaig venir a la primera conferència i vaig dir que la gent jove ja ho té això, no? Que dominen les tecnologies i fan unes presentacions molt vistoses. Aleshores me'n vaig anar tot encorreguda i el dimarts vaig anar a veure els amics de l'arxiu i els vaig demanar imatges, fotos, fotografies del 78, tenia alguns retalls de premsa del 43, per tal d'il·lustrar una mica més bé el que parlarem avui, no? Perquè penso que és veritat allò que la imatge val més que mil paraules. Bé, anem a precisar una mica primer. Jo aniré passant imatges, eh? Vosaltres us podeu anar entretenint entre el que jo vagi dient i el que veureu a la pantalla. Què és això de la memòria pública? Has dit que em dedico una part de la dedicació als usos públics de la història. La memòria és transmissió. La memòria és diferent de la història. La història és una de les branques de les humanitats que pretén fer un coneixement científic, fins allà on això sigui possible, mitjançant uns mètodes, amb rigor, amb comprovació de les dades, amb contrastació de les fonts, etc. La memòria és una altra cosa. La memòria és transmissió, però a hores d'ara, la memòria mateixa, les memòries, alimenten el discurs de la història, i la mateixa historiografia, és a dir, allò que anem construint des de la disciplina de la història, són útils des del punt de vista de la confecció de memòries. De memòries que no són individuals, són individuals però són al mateix temps globals. La base en la que es configura una memòria social col·lectiva sempre és de tipus global. Diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans que memòria és la facultat de recordar. Fer memòria és intentar recordar. Fer memòria d'algú, fer memòria d'alguna cosa. En el cas que ens ocupa avui, parlarem de la memòria de Vidal i Barraquer. I dic, a més, memòria pública. D'entrada, no? Sabem que pública és antònim de privat. Memòria pública seria, en aquest cas, la transmissió de la figura, de l'obra, del significat profund de Vidal i Barraquer en l'espai públic. L'Institut d'Estudis Catalans, quan parla d'espai públic, ho refereix a la nació, a la comunitat. Diu que públic és allò del qual en pot fer ús tothom, que pot veure o saber tothom, que és notori. Per tant, és des d'aquesta perspectiva, no tant i estrictament des de la memòria glacial, sinó des d'una perspectiva de la memòria pública, que voldria fer aquestes quantes consideracions amb uns quantes imatges per tal que després, si en teniu ganes, doncs en parlem entre tots i totes. Fer públic, una altra excepció, seria portar el coneixement de tothom, algú o alguna cosa. I aleshores la pregunta és... Hi ha hagut esforços, han esmerçat esforços per tal de portar el coneixement de tothom, la figura, l'obra i el significat eclesial i com a persona destacada de la història de Catalunya del segle XX, de Vidal i Barraquer? Aquesta és una pregunta, si voleu, retòrica. És obvi que hi ha hagut esforços, energies múltiples, aquestes energies i aquestes iniciatives han tingut protagonistes diversos al llarg dels anys, perquè com sabeu bé, avui, i de fet aquesta xerrada i totes les d'aquesta setmana s'inscriuen en la commemoració del 150 aniversari del naixement del Cardenal de la Pau.
Jo per tant em pateixo significatiu, molt significatiu, per l'Església de Tarragona i per la història de Catalunya. Jo no he de repassar la seva biografia, la coneixeu, s'ha fet una edició magnífica del número del maig-juny d'aquest any a la revista Església de Tarragona, en la que es parla d'aquestes coses, però sí que hi ha alguns aspectes que em semblen importants de remarcar. Després d'estudiar dret i doctorar-se significativament amb una tesi intitulada El derecho de la guerra en Roma, es fa sacerdot als 31 anys, als 45 s'ha anomenat bisbe de Solsona i als 51 arcabisbe de Tarragona. L'any 1921 és nomenat cardenal, quan té 53 anys. És una persona significativa perquè viu uns períodes especialment complexos i determinants del nostre passat immediat. Sí. Però és així mateix una persona significativa per com va dur a terme el seu compromís cristià. Entre el 31 i el 36 va ser president de la Conferència de Metropolitans Espanyol d'Espanya. Posició en cap cas senzilla, molt complexa, que ha estat recollida aquesta posició en llibres, no? Que contraposen a altres perspectives que convivien a l'Església en relació a una societat que havia avançat en la secularització i que per la ruptura democràtica del 31 es plantejava un nou estat i una relació amb l'estat espanyol. Ell segurament, i això ho vaig escriure quan era jove, i ara que soc més gran i tinc més maduresa, no?, per entendre les coses, jo escrivia la meva tesi quan tenia 27 anys, que representava la figura conciliadora des de la insubornable defensa dels interessos de l'Església, però entenent la legitimitat d'un poder, com era el de la República, i intentant defensar aquests drets de l'Església i la seva autonomia i la seva llibertat d'actuació, intentar acordar un modus vivendi el més consensuat possible per tal de reenfocar el rol i la funció de l'Església en una societat que era ja aleshores plural. No? Jo penso que molt conscient d'un fet, i és que no he pogut llegir aquests dies amb diverses obres, i n'hi ha moltes, jo penso que era conscient que no es tractava d'una tempesta passagera, sinó que com a persona culta sabia que molts altres països europeus, i també a Mèxic, havien viscut processos de secularització. Els processos de secularització han estat tots conflictius, més o menys conflictius. Ell va esmerçar el seu coneixement del dret, la seva sabidoria, el seu tarannà i la seva bona fe a intentar que hi hagués això, aquest modus vivendi. Com sabem perfectament, això no va ser possible i va haver d'observar quan esclata la Guerra Civil, un nou episodi de violència iconoclasta que es desferma immediatament el cop d'estat fallit contra la República. Una violència iconoclasta, les arrels de la qual estan prou estudiades, que va cegar la vida a la diòcesi de Tarragona de 140 clergues. Ara no tinc les xifres en percentatge, però és un percentatge alt. No és la diòcesi de Tarragona la que presenta les xifres més altes. La violència va ser superior a les diòcesis de Tortosa i de Lleida, però, evidentment, imaginem-nos ara, tots i totes els que som aquí, vivint aquelles circumstàncies. Això no pot portar sinó a una memòria, a un record traumàtic. És una situació
molt difícil de viure, no? En general, els conflictes civils ho són, les guerres civils segurament són l'experiència, jo no he de fer judicis morals, és l'experiència més traumàtica que segurament poden viure les persones. Bé, ha estat molt explicat, en aquest darrer número de la revista Església s'explica com tot i la tossuderia del cardenal, el dia 21 de juliol, el cop d'estat és del 18, 3 dies després del cop d'estat, li fan entendre que no pot romandre més al Palau Episcopal i que necessita una protecció, si resisteix, finalment és acompanyat a Poblet, però serà detingut per membres de la FAI. Aquestes són imatges que veurem després. Espanyol que ell dirigeix
com a polític que més poder ha acumulat en la història contemporània d'Espanya, perquè era cap militar, era cap de l'Estat, etc., al mateix temps, tot en un, tot en uno, ordena que es facin aquestes. Podríem veure-ho com una mostra de cinisme. Per altra banda, quelcom normal, que les biografies sobre Franco ja han destacat, no? Sembla ser que en alguna de les audiències que feia, quan li parlaven, no?, de les famílies del règim, si era en general, los de l'Opus ara van a tenir més importància, o los Fules, eh? I aleshores ell deia, mire, haga como yo, no se meta en política. Més expressió de cinisme d'això. Bé, per tant, és en aquesta lògica que s'esdevé la mort del cardenal a Suïssa i que es fa, diguem-ne, una memòria pública discreta al 43. Aquesta és una mica, diguem-ne, el resum al qual arribo després d'haver mirat un seguit de recollits de premsa. El 43. Discreta, com veieu, tot està absolutament en espanyol. Estem en la postguerra, estem en els anys de la fam, estem a l'època en què el nuevo estado, que vol fer veure que és neutral davant la Segona Guerra Mundial, té encara uns valors, diguem, de feixistització, cosa que canviarà després amb el desenllaç de la Segona Guerra Mundial. Es fan, com veieu, funerals i honres fúnebres en diverses ciutats. I ara anem a l'altre moment en el que sovint és normal, no?, les commemoracions vinculades a aniversaris de naixement, de mort, xifres rodones, mobilitzen energies, segurament també faciliten que les institucions col·laborin econòmicament per fer possible exposicions, congressos, commemoracions, en definitiva, no? Sovint la memòria pública es constitueix sobre la base del cicle commemoratiu i, de fet, hi ha denominades comissions de commemoració. A la Generalitat de Catalunya n'hi ha i a l'Estat espanyol també n'hi ha. Però abans que s'esdevingui el retorn, no s'ha conreat memòria pública sobre el cardenal. De la mort al 43 fins al retorn al 78, no s'ha conreat memòria pública? Sí, abundosa, notable. El 100 aniversari del seu naixement, 1968, a Cambrils, se celebren una sèrie d'activitats i una concelebració presidida per Arribay Castro. No sabem el que va dir, no sé, vaja, ignoro el que va poder dir el sermó. Però el més important que succeeix el 68 és la publicació a cura de Ramon Muntanyola, Vidal i Barraquer, Cardenal de la Pau. Ell explica, ara se n'han fet una altra reedició, no?, motiu del... Ell explica per què el denomina Cardenal de la Pau. És una expressió que ha fet fortuna, perquè se'l denomina així, en ambients eclesials i laics, Vidal i Barraquer se'l denomina Cardenal de la Pau. Per què? Ramon Muntanyola diu, primer per les accions que va dur a terme per tal d'humanitzar la guerra. Entre parèntesis, si això és possible. Segon, promotor de negociacions per la pau. Els comitès civils, els comitès per la pau, que van tenir una activitat important, fonamentalment conduïts i animats per gent d'Església. I en tercer lloc, convençut que una pau estable només seria obra de la reconciliació. Sobre la reconciliació en parlarem en motiu de les imatges que reflecteixen el retorn de les seves despulles l'any 70. Vull referir-me a tres altres activitats que es van fer per petjar, per vestir aquesta memòria pública. A Ginebra es va fer un cicle
Morts en l'exili, vivents en la història, dedicat a, curiosament, tres exilats notabilíssims que moren amb una diferència d'anys molt petita. Pompeu Fabra, el 48, Rovell Virgili, el 49 i Vidal Barraquer, el 43. A Barcelona, aquell mateix any, el 68, es fan dues iniciatives importants. El cicle Fòrum Vergès es fa un cicle de conferències, intervenen Ramon Muntanyola, Sobranyes de Franc, Maurici Serraïma o Miquel Batllori, persones que hauran dedicat energia i el seu saber, el seu saber fer, justament a bastir aquesta memòria pública. També el 68, el Col·legi d'Advocats de Barcelona, i en tant que Vidal i Barraquer, el doctor en dret, va fer, de fet, un període de passant, no? Fins que no decideix optar per la via sacerdotal. El Col·legi d'Advocats, Josep Benet, que com sabeu és va ser un catòlic animador de la memòria fins al punt d'escriure llibres com ara l'intent de genocidi cultural a Catalunya, etc., a vegades amb nom, a vegades amb pseudònim, tenia una energia infinita, Josep Benet. Doncs Josep Benet va intervenir en aquesta conferència del Col·legi d'Advocats i l'any 68 va reclamar l'amnistia per als presos polítics en aquest acte. Tanmateix, hi ha una altra iniciativa interessant que he pogut documentar a l'Arxiu Tarradellas, i és l'any anterior, el 68, el 66, es fa un homenatge dels treballadors catalans residents a Suïssa. Em pregunto si dels moviments especialitzats d'acció catòlica, de la JOC, potser, perquè es denomina treballadors catalans, potser no. Sota el lema catalans, recordeu-ho. Hi ha unes octavetes i una sèrie d'iniciatives d'activitats fetes a Girona. Ja tenim imatges en color, 78, ja hi havia color. Són fotografies analògiques, però ja són en color. Aquí tenim un conjunt d'imatges que gràcies al Joan Pujada en bona part les mateixes que figuren al monogràfic de la revista Església, en les que podem veure diversos moments, diverses instantànies del retorn de les destrucions. Aquest retorn va ser improvisat, no? A mi m'agradarà que intervingui després el Vidal Barberà, perquè el Joaquim Clavé no el tenim, ja, no? Són els dos noms, els únics dos noms que normalment surten molt respecte a la comissió organitzadora del retorn. Jo m'imagino que això devia ser molt complex. Ja no estem a l'any 43, sota el primer franquisme, amb una repressió sense misericòrdia contra els vençuts de la Guerra Civil, amb una voluntat clara de revenja, entre altres coses, per la violència iconoclasta i per la violència que va cegar moltes vides al principi de la guerra. Estem a la transició política. Franco mor el novembre del 76. El cardenal havia fet un testament, que suposo que també coneixeu, està recollit en aquest magnífic opuscle que recull doncs això, de la Valsainte a Tarragona, del monestir cartuixà on va viure després del període italià a Tarragona. Prestigen de l'arxiu, com que això ho tenien repetit, me l'han regalat i com a historiadora, ja estic, com podeu imaginar, estic molt feliç de tenir l'original, que no és el mateix tenir còpies de les coses. El cardenal havia fet un testament. S'ha dit que la seva capacitat de lideratge, de pastor, comportava una gran capacitat, o sigui, estava recolzada en una gran capacitat de predicció de futur, d'avançar-se al futur. I aquest és un talent que hem de reconèixer a les persones que tenen
rols de lideratge. Ell escriu el seu testament el 2 de març del 39. 2 de març del 39. Vencido y desarmado el ejército rojo, la guerra ha terminado, és l'abril del 39. Un mes abans, o un mes i mig abans. Aquest testament inclou 5 punts significatius. Afirma: perdono de tot cor els meus enemics, els que han mal parlat de mi, m'han calumniat i m'han injuriat. Els desitjo tota mena de bé i de prosperitat. Agraeix el tracte que li han dispensat als cartoixians, es refereix als meus estimats diocesans que m'encomanin a Déu i que em perdonin si els he donat algun mal exemple o involuntàriament els he fet sofrir. Els recomano que obeeixin sempre els seus superiors amb la mateixa docilitat amb què m'han obeït a mi, etc. El quart punt parla justament de la gratitud als estimadíssims fills de Sant Bru que en la meva forçosa expatriació m'han acollit i m'han tractat amb una caritat verament cartoixana, etc. I el cinquè punt, que és el que ens ocupa avui, no? Essencialment, diu, perdoneu, si moro l'exili, això ha escrit el març del 39, ja portava 3 anys a l'exili, de finals del juliol del 36. Si moro a l'exili, desitjo que les meves despulles siguin traslladades a Tarragona i soterrades a la capella de Sant Fructuós o al Santíssim Sagrament de la Catedral, juntament amb les que s'hagin trobat pel meu mai no oblidat bisbe auxiliar, el benamat doctor Borràs, el Celsia. A Vidal i Barraquer el van cursar a les 140 morts, però del seu bisbe auxiliar Borràs jo he remenat uns quants documents i és que fa referència permanentment. Quan ja és a Barcelona, primer el Departament de Cultura i després el Departament de Governació de la Generalitat, els demana que, sisplau, no poden anar a recuperar el bisbe Borràs, que encara és a la presó. Quan s'entrevista amb el secretari d'Estat, que després serà papa, insistirà. Borràs va morir al Call de l'Ibre a l'agost del 36. I la seva memòria pública també ha estat conreada. Hi ha un llibre excel·lent que van publicar el professor Fuentes i el Francesc Roig a l'Institut d'Estudis de la Canonja. Bé, doncs, després de fer referència al seu benamat doctor Borràs, el Celsia, diu: no vull ni oració fúnebre ni honors de cap mena. Desitjo morir i ésser soterrat amb la mateixa humilitat i senzillesa amb què he viscut. Si el meu cadàver no pogués ser traslladat de moment a Tarragona, demano al pare general dels cartoixans, prior de la casa de la Ferneta, que era Itàlia encara, que em permeti de rebre sepultura sota el paviment de l'església de la Cartoixa, mentre arribi el dia en què els meus marmessors i els meus hereus puguin complir allò que més amunt he disposat. El que es fa amb la comissió que organitza el retorn de les despulles al 78 després d'haver mort Franco és complir la seva voluntat testamentària, que havia sigut extraordinàriament anticipatòria de la sort que li esperava. Molts testimonis i molts biògrafs i persones que hi han reflexionat molt diuen que, evidentment, l'exili el va fer envellir i que era una persona molt alegre, que es va entristir i que va viure amb pena, amb tristesa, probablement els 7 darrers anys de la seva vida corresponen al període de l'exili. Bé, aquí tenim unes imatges. Això és l'arribada a Cambrils.
perquè si éreu conscients del moment, la transició política va ser un procés complex en el que el guió no estava escrit, malgrat que després ens vulguin dir que el rei va ser el pilot del canvi, el qual Fernández Miranda tenia tot el guió al cap de tot el que havia d'anar passant en els tres actes de, com una obra de teatre. Això no és així. Les persones, els historiadors que més en saben d'això, diuen que la transició va ser un procés complex en el que res estava escrit de ben antuvi, en el que hi va haver components d'improvisació i en el que hi ha una lògica dialèctica entre allò que els sectors del règim estan disposats, diguem, a consentir, o així s'ho pensen, i allò que l'oposició reclama. Jo penso que en això la lucidesa de Vázquez Montalbán ens aclareix el tema. Ell va parlar de correlació de febleses. Correlació de febleses entre els aperturistes del règim i de febleses de l'oposició antifranquista, que tampoc podia imposar o avançar en el seu primer disseny de la transició, que era govern provisional, un referèndum sobre la forma d'estat, forts constituents. Tot va ser com a bastant més complicat. I en aquest procés tan complicat, no pas amnèsic respecte del passat immediat, sinó absolutament curull de memòria i d'història, tenim el retorn de les despulles del Cardenal. En un context, ara us explico una anècdota que veureu la significació, no? Era un moment en el que el terrorisme, ara parlem de les cloaques de l'Estat, tots els estats tenen cloaques, fins ara, tots els estats tenen cloaques. El terrorisme instat, finançat, per una part dels aparells de l'Estat, la policia, etc., a la ultradreta, està demostrat. Per la banda de l'extrema esquerra, doncs, tenim també els moviments del Grapo, el cicle violent d'ETA des de l'any 59. La transició estava amenaçada, evidentment. Això que no tenia guió, estava amenaçat, evidentment, per aquesta dinàmica d'un terrorisme que colpejava i que fonamentalment pretenia generar atemoriment entre la gent. I la por segurament és l'emoció política més manipulable que hi ha. I ara estem en una època en què proliferen obres sobre la història de les emocions i la por segurament és l'emoció política per entornar. Jugaven això. Per això, en aquella peripècia en cotxe, acompanyat d'una comissió, amb el bisbe Panigol, etc., no van directament a Cambrils. Van una parada d'una estada a Miami. Per què van a Miami? Hem d'anar a fer Miami, que mira quin nom té la cosa, no ve Miami. Bé, era... Repeteixo, espero que el Miquel Barberán t'ho expliqui més bé. Era la temença que aquest retorn festiu agraït, eclesialment molt important, des d'un punt de vista ciutadà també molt important, com a signe de pau i de reconciliació, no fos d'alguna manera torpedejat per als que pugnaven perquè descarregués el procés de transició política. Aleshores hi ha aquesta, diguem, aquesta mesura de... Aquí tenim el president de Rodríguez. És una cosa també que em sembla important. El govern de Catalunya en aquells moments s'havien produït, Rodríguez havia tornat, havia dit ja soc aquí, recordeu, fruit de la victòria de les forces democràtiques, essencialment d'esquerra per les eleccions del juny del 77 a Catalunya, però es van fer uns acords a Sant Martí Lebó, presidència de Rodríguez, a l'entorn de quin havia de ser el paper que el govern de Catalunya, que era un govern d'unitat en aquell moment, en el que hi havia representació de totes les forces parlamentàries,
quin paper havien de tenir en aquest acte de retorn, de recepció. I va quedar molt clar que no havien de tenir cap paper en els actes del 15 de maig, d'arribada a Cambrils i a la Catedral de Tarragona, sinó que el que es faria seria una visita posterior, que va ser el 26 de maig. Aquesta és la recull, aquí veiem el bisbe Juan Igol, ho recordaré més tard, però el meu professor de religió a l'institut, mossèn Gil, diu en un documental que s'ha rodat i s'ha projectat, ara de moment encara no gaire, que també m'agradaria que ho aclarissis més després, això hauria de ser més una taula rodona, que va ser Juan Igol, no?, qui a l'Església de Tarragona us va fer conscients de la importància i del significat profund de la figura de Vidalba. Però per això també m'agradaria que algú expliqués per què no va anar directament a la capella definitiva. Aquí tenim el Miquel Barberall, jove, Salvador Ramon. I aquí tenim una imatge de la catedral. Sembla que són 300 o 400 capellans i poble que assisteixen a la... Una altra imatge, bonica, Juan Igol, Santina Senzill, Joan Vilarí. L'hora dels factors no el té el producte, això havia de ser abans. Això és la imatge del monestir de la Vallsaint, de Suïssa. Aquí tenim a Josep Ramon Muntanyola, el primer biògraf, i el que va escriure també una oda. Jo, com que recito malament, no llegiré cap vers, però va fer una gran feinada. Josep Muntanyola, que per altra banda havia patit les ires de la policia i dels jefes del moviment de franquistes, perquè tirava pel dret i feia la seva predicació i la seva pastoral en català. Aquesta és una imatge del llibre que abans hem referenciat, que és l'Ipul del 68. Això és a Suïssa, a l'hora de factors. Aquesta és la regal de la catedral. Aquí veieu els castells. Els castells no eren tan famosos com són ara, ni tècnicament tenien la... havien arribat a l'excel·lència que tenen ara, però era molt propi de l'Església de Tarragona una rebuda simbòlica pels castells que van fer, i era una proesa pel moment, un 4 de 7 tots a l'hora, les 7 portes. El missatge del retorn serà de pau i de símbol de reconciliació. Es tractarà de totes totes d'evitar que la figura de Vidal i Barraquer sigui utilitzada políticament. Aquesta és la portada de la revista de l'Església de Tarragona del maig-juny, del qual procedeixen aquestes fotografies. Però hi ha una altra... El personal que treballa d'arxiu arxidiocesà és molt professional i molt bona gent. Jo vaig demanar si podia veure fotografies del reportatge d'aquell moment. I hi ha una fotografia que no la tinc aquí, però que jo la vaig veure ahir, que és entre els preparatius del 15 de maig, hi ha una embestida a la banda esquerra, una embestida. Damunt de l'embestida hi ha una cosa que era obligatori que estigués a tots els temples per ordre del nou estat franquista l'any 39, el 38, que diu José Antonio Primo de Rivera. Primera fotografia. Segona fotografia, ja han tret Primo de Rivera i ja només queda José Antonio, que la seva fotografia la façana de les lleges.
amb això l'Església es va anticipar als ajuntaments democràtics. Els ajuntaments democràtics fins al 79 no van poder procedir al canvi de toponímia imposada, colonitzadora, pel·licosa, etc. Fixeu-vos en una altra cosa, que potser no hi heu pensat. A vegades es diu que la transició i la posterior consolidació democràtica van estar plenes d'amnèsia. Jo crec que tot el contrari. No es van fer les eleccions municipals fins al 79, fruit d'una mena d'efecte reflex del que havia passat el 31. La República es proclama el 14 d'abril del 31 fruit del resultat d'unes eleccions municipals. Es fa el referèndum de la reforma política, el desembre del 76. Es fan les eleccions democràtiques del juny del 77, el resultat de les quals farà que esdevinguin constituents. Es fan encara unes altres eleccions, i el referèndum de la Constitució. I es fan unes altres eleccions generals al març del 79. Fins al maig-juny no es fan les municipals. És a dir, el cicle electoral, les municipals queden per tal de controlar la situació, perquè els partits s'organitzin, però també per por a un procés que estava controlat i que potser unes eleccions municipals haurien portat, amb aquesta lògica que us dic, que res estava escrit allà en dubi, a altres resultats. Per tant, des d'aquest punt de vista, l'Església de Tarragona, no sé què van fer les altres, però potser amb l'avinentesa d'aquesta gran festa de retrobament amb les despulles del Cardenal de la Pau, es va avançar i va treure de l'espai públic, del Pla de la Seu, de la façana o de la catedral, un símbol de part. Justament allò que no desitjava el Cardenal Vidal i Barraquer. Acusacions i insults. Ell, el testament, al qual m'he referit abans, fa referència, no?, que perdona tothom tal, havia plogut molt ja, no? Però l'any 39, essencialment, havia plogut en relació a la posició de l'Església cap a la Constitució del 31, en relació a la legislació laïcista, o els episodis del 23-30, quan hi ha un procés de pressió molt important de la dictadura de Primo de Rivera per tal de reenfocar el paper del català, sempre per tal de preservar la unitat d'Espanya. Bueno, en el fons enyoraven que el procés de creació de l'estat liberal a Espanya no hauria estat com a França, i per això a la Catalunya Nord no parlen francès. Majoritàriament, no? Enyoraven això. Les mesures adoptades durant la dictadura de Primo de Rivera, referides a la llengua, van afectar a Vidal, evidentment. Hi ha un article recent, a la Revista Catalana de Teologia, recent, l'any 14, en el que comenta, en relació a això, que la llengua a la dictadura, que d'alguna manera ja va anar conreant per part dels enemics eclesiàstics i civils del cardenal. Aquesta imatge de catalanista o, com es deia a l'època, separatista. La conclusió de Ramon Corts és exactament la contrària. Ell diu que el catalanisme de Vidal i Barraquer és pastoral. D'això en parlaran el Josep Fuentes i el Francesc Roig. Demà i demà passat, o divendres. Dissortadament no podré ser-hi, perquè me'n vaig a Madrid a un congrés i vaig demanar que, sisplau, fos dimecres. El catalanisme de Vidal i Barraquer és pastoral. I en política, ell va defensar la indiferència davant règims polítics i va ser partidari de l'autonomia administrativa de Catalunya dins d'Espanya. Autonomia administrativa de Catalunya dins d'Espanya. Se l'acusa de separatista. D'aquestes coordenades, que jo intuïa, però que he vist reflectides en un text d'una persona que respecto molt, em porten a pensar que ell era regionalista.
també per el que he pogut investigar i demés, ell comença siguent, sens dubte, regionalista. Ell té un acostament, demà en parlarem, a la llengua d'això que diu el Ramon Cors, pastoral, perquè n'hem parlat amb ell, però jo no tinc cap mena de dubte que quan ell mor l'any 43, ell és autonomista, que és un canvi notable respecte al regionalisme. És a dir, jo crec que en aquell moment, sense que se li pugui posar una inscripció política com a tal, però ell comprèn clarament i accepta que Catalunya és un subjecte polític i no només és una qüestió de sardanes i de poder predicar en català. Difícilment se'l pot enquadrar políticament, però ell, evidentment, sorgeix de la Lliga, es lliguero com el seu germà, però jo crec que evoluciona. Pot ser com passa de vegades, perquè cada vegada l'empenyen tant que no el deixen ni ser regionalista, i probablement això el porta, però jo crec que ell acabarà d'aquesta manera. Sent autonomista. Sí. I per tant, que potser en aquell moment... Era la posició majoritària de la societat catalana. Abans d'ahir, el que diu l'altre ens plantejava el per què no es va fer un pas més enllà. Potser perquè la població catalana i les forces polítiques que la representaven consideraven, no?, que la via havia de ser, com l'Estatut de Núria, una lògica d'un estat federal. No? Per tant, la posició de Vidal Barraquer, que en aquest sentit respon a la societat del seu temps. L'altra, aquesta és una de les acusacions, no?, que d'alguna manera podran ser legitimadores d'evitar el seu retorn a l'Església de Catalunya, la de separatista catalanista. L'altra està referida a la negativa a signar la carta col·lectiva impulsada pel cardenal Dumà. Per què no va signar aquesta carta col·lectiva? Perquè això podia agreujar la situació dels clergues de la seva diòcesi. És important. Hem parlat de 140 morts, la majoria es produeixen en l'estiu escalfat del juliol, al setembre, octubre, setembre, la majoria, però n'hi ha després, hi ha dos anys després, però n'hi havia que eren a la presó. I en segon lloc, i em sembla molt important, i en això també va ser clarivident, perquè si ell signava aquesta carta, això podria esdevenir, diu textualment, una pesada hipoteca per l'Església i la llibertat d'acció pastoral de l'Església a posteriori, quan s'acabés la guerra. Aquesta, això no ho he agafat perquè és una petita originalitat la que jo aporto. Tot és a partir de lectures diverses. Això és com una mena de patchwork, el que fem. En història és un patchwork. I això, aquesta expressió, jo diria que és de Manuel Fuentes, que ha escrit molt sobre tot això. Es va oferir com hostatge als caps de la República a canvi de la llibertat de tots els sacerdots empresonats. Va petjar per fer iniciatives de pau, com abans hem dit, el Comitè de la Pau Civil i altres dels seus amics que invertien energia i diners en aquestes qüestions. Enguany s'ha escaigut el 150è aniversari. Jo penso que s'ha fet un aniversari molt reeixit. Aquest cicle pertany, no?, a aquest aniversari. Molt reeixit en termes de salvar la memòria pública del cardenal de la Pau, que d'això es tracta. El thriller del trailer, com es diu trailer? Perquè ara per ara jo només he pogut veure el trailer perquè el 7 de juny, quan es va projectar a l'auditori de la Diputació, a la plaça Imperial de Tàrraco, també era fora de turisme acadèmic, que diuen a casa meva. No vaig poder veure. Però he vist el trailer. Miquel Barberà diu: Franco no va deixar tornar ni viu ni mort al cardenal. I Josep Gil diu:
no podia tornar si no era com a arquebisbe de Tarragona. I això el règim ho va viure com no va. La memòria pública que he comentat té gruix. Hi ha un institut de batxillerat de la nostra ciutat que així s'anomena, una avinguda, el gran continuador que és internet, evidentment té entrades a Wikipedia i aquestes coses, que és el que la gent ara consulta. La feinada que tenim al professorat perquè vagin a veure llibres i no s'enfiïn només del que hi ha a la xarxa, no us ho explico. Hi ha una fundació, Vidal i Barraquer, creada l'any 64, que em sembla que hores d'ara està vinculada a la Universitat Ramon Llull i fa coses referides a salut. Hi ha moltes iniciatives. A mi hi ha una idea que he trobat en tot el temps, aquestes coses que he remenat, que és la idea del cardenal preconciliar. Em sembla molt potent aquesta idea. És a dir, és un home modern. Ell mateix en algun moment diu és imprescindible que l'Església convoqui un concili. El concili serà molt més tard, serà 20 anys després de la seva mort. No? Però els trets que l'identificarien com a cardenal preconciliar són l'acatament del poder constituït, la defensa dels drets i la llibertat de l'Església i el sistema col·legial de govern. Segurament més coses, però aquestes, però jo entenc el que vol dir això. Segurament hi ha altres qüestions de tipus més teològic que se'n fa molt més difícil. La revisió del llibre de Muntanyola, la commemoració a Cambrils, aquest mateix cicle, i un instrument adequat al segle XXI, un documental. Un documental fet per persones que saben el que es fan, que tenen professionalitat reconeguda, hereus d'un cardenal proscrit. M'agrada especialment el títol d'aquest documental i vull felicitar i agrair als que em sembla que han estat els principals impulsors una altra vegada, mossèn Gil i mossèn Barberà. Aquest és un element important en termes de memòria pública. Jo tinc ganes de tenir-lo i per mi serà un material de docència a les classes d'història amb la gent jove. Penso que és un mecanisme excel·lent. Estem en l'època de la imatge i un documental ben construït, amb el mateix temps que dura una conferència, és capaç d'incorporar molts estímuls, moltes reflexions, fins i tot també el pluralisme, no?, de veus que s'hi refereixen, etc. Això tornen a ser retalls de premsa de diversos mitjans a l'any 72. I vaig acabant, com ja és clar, no? Melissa Raïma, en algun text i en alguna de les conferències, deia, l'enyorança el va fer envellir, però no el va fer canviar. Mossèn Gil, i si em permeteu, jo penso que hauríem de posar en valor el bisbe Panigol. Penso que és necessari. El veiem en un paper de pont determinant en aquest moment, no? Exercint una autoritat a l'Església Catalana diferent, potser més discreta que la que exercia Vidal i Barraquer. Són persones amb perfils de personalitat segurament diferents. Jo el vaig conèixer quan era estudiant cristiana al moviment d'universitaris i estudiants cristians, al qual m'hi va empènyer mossèn Gil. Ja devia tenir 8 anys. Ens vam reunir amb ell en una trobada del MUEC. A nosaltres ens impressionava molt, com és un bisbe, no? Amb el nostre bisbe. Doncs penso que s'hauria de posar en valor. I si alguna cosa original puc oferir, després d'haver fet aquesta repassada per coses que han dit i han pensat altres, és aquesta. Penso que emplaço a que a futur
fem alguna cosa en relació al paper, de Pont i Gol en el retorn, en l'acompliment de la voluntat testamentària de Vidal i Barraquer, amb la reparació de la injustícia de que la incompatibilitat quan el Globo Estado ell no podia tornar a Espanya, cosa que només va ser possible quan, diguem, la dictadura va acabar, perquè es va produir, i això no ho podem oblidar, aquí a la sala no hi ha gaire gent jove, però jo els ho dic, els joves a classe. No podem oblidar aquells que fan lectures d'això que en diuen el règim del 78. No podem oblidar que el franquisme va morir al llit, que el Franco va morir al llit. Que hi va haver oposició des dels 40, a l'interior i a l'exili. Però la dictadura acaba quan es produeix allò que eufemísticament es deia l'hecho biológico. I això marca definitivament quin és el procés de transició, quins són els mecanismes de justícia transicional que es poden assumir a posteriori, marca la cultura política, marca moltes coses molt determinades. Bé, confio que no us hàgiu avorrit massa. Jo he après molt preparant aquesta xerrada i espero que hagi estat capaç de comunicar-vos. Gràcies. Agraïm, doncs, a la doctora Montserrat Duc aquesta aproximació a la memòria pública del cardenal. I abans de passar la paraula jo voldria dir tres coses. Primer, el cardenal va dir expressament que no volia honors fúnebres. Totes les notes de premsa que es van publicar o bé acabaven l'any 21 o parlaven que havia mort a Suïssa, com ha assenyalat la doctora Montserrat Duc, com si hagués anat a estiuejar. Per tant, tu vas repassant, a la revista Eclèsia li van prohibir, l'Iribarren, que va ser el seu director, després ho va explicar, van prohibir que se'n fes la recensió oportuna. Però hi ha una cosa que espero que podrem publicar, que és tota la correspondència que existeix i molt dura en aquell mateix moment de l'any 43 del doctor Viladric, cartejant-se amb el que ja és en aquell moment Papa Pius XII, retraient-li i dient-li: vostè sap perfectament que el cardenal havia dit això i vostè no pot consentir de cap de les maneres que podem consentir que a Tarragona ni lloc se li facin honors públics. Existeix una documentació de com ell es va moure, ell qui era, un pobre secretari exiliat tancat en una cartoixa de Suïssa que picava a Roma quan aquí feien el que feien. Segona cosa que volia dir, ha parlat de la carta col·lectiva i certament, però jo darrerament, amb alguna cosa que he escrit i penso, la modernitat, al meu entendre, o la contemporaneïtat del cardenal es manifesta en un punt. Després de dir tots aquests motius pels quals no signa, a la darrera carta que ell escriu al cardenal Gomà i que, com sempre, envia també a Roma, acaba dient: jo no puc en consciència signar aquesta carta. Ja no apel·la al que els hi passarà als capellans, ja no apel·la a cap mena d'interès estrany, fins i tot no apel·la ni a l'Evangeli ni al fet que és bisbe, sinó que com un home contemporani apel·la a la força de la seva consciència. Per mi aquest és un element que fa això. I ell morirà certament molt millor que quan va marxar la nit del 21 de juliol d'aquí al costat. D'aquí va marxar un cardenal amb la cua entre les cames, però un cardenal, l'home que morirà com a home i com a creient, és certament molt millor. Hi ha una carta de la qual n'hem parlat moltes vegades, del novembre del 37, que és la primera carta encíclica pastoral que ell envia, signada només amb una F, que explica perquè molts li retreuen: tu has marxat i nosaltres ens hem quedat aquí i ens hem massacrat i ara dones lliçons a tothom. I ell acaba dient que ell comparteix i ha compartit amb tots ells, el que els hi passa i diu: com me n'alegro de poder dir que sóc pobre i humil com el Crist. I la tercera cosa, i acabo, és respecte al doctor Pont i Gol. El fons que ja hi havia de la documentació del doctor Pont i Gol, s'hi ha afegit una part també del que retenia la família, que era d'ell, això ingressat a l'arxiu,
l'arxiu s'ha compromès i ho ha anat fent, aquest és el motiu perquè el divendres hi ha també aquesta conferència, de mantenir i promoure la seva memòria. Per exemple, han arribat, que són molt interessants, els quaderns, les memòries que ell escrivia durant el Concili Vaticà II. Tenen dificultat de transcripció perquè hi ha trossos en llatí, trossos en català, trossos en castellà, trossos en francès, i per tant, però són importants per poder conèixer com era, quina és la seva posició. I per altra banda, tota aquesta documentació que hi ha i la que ha vingut, jo crec que l'ajudarà a situar molt, molt, molt en tot aquest període. Per tant, nosaltres ens hem compromès des de l'arxiu a mantenir, va haver ja fa un parell d'anys, perquè el temps vola, també un cicle que es va destinar a la memòria del doctor Perigol, impulsada també per un grup de capellans, i l'interès justament és aquest. Hi ha algunes memòries que han sortit, també d'alguns capellans, se'n parla i el nostre interès és justament que això doncs es conegui, es potenciï. I l'última, aquest documental que es va fer s'ha projectat ara en un festival que es fa a Reus, i a partir doncs, que s'acabi d'aixecar una mica, sí, que s'acabi, encara no s'acabi. Encara no, la veritat que és el novembre, perdó, el 8, potser no el 8 o el 9, perdó, és veritat, encara no. A partir d'aquell moment després es podrà projectar molts llocs, i per altra banda, no sé si es pot dir perquè encara no és una realitat, doncs aquesta setmana que ve tenim una visita a TV3, bueno, a la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació, per veure si realment es pot, també es pot presentar allà, segurament que adaptat, perquè ara vull dir és quilomètric, adaptat una mica. Per tant, la idea de... El documental recull la idea del pont de Perigol com a receptor juntament amb molta gent, però és important també perquè presenta la participació de l'Església, si més no d'una part de l'Església, amb el moviment obrer, també un dels temes espinosos que sempre ha quedat molt amagat entre nosaltres dels capellans que es van secularitzar, també tota la qüestió de l'Església respecte a la llengua i el moment polític, i per tant intervenen moltes persones. Jo crec que és un bon element de memòria que era just que es fes. Com qualsevol cosa, els documentals, quan algú em va dir però no sé què, jo sempre vaig dir el mateix, el senyor Quirós li vaig dir, quan se'm va començar a parlar de si s'havia de fer, si no s'havia de fer, perquè sempre hi ha por de qualsevol cosa. El bo que tenen els llibres, els articles i els documentals és que si no t'agraden sempre pots fer una altra. Però l'important és que en algun moment hi hagi alguna cosa. A partir que hi ha alguna cosa, acabant i comencen a aparèixer. Per tant, jo no dic res més. Algú vol comentar, vol començar amb Barberà, sabia que diria alguna cosa. Molt bé. Quasi per al·lusió. Sí, sí, tant. Reiterades. En primer lloc, hem d'agrair a la Montserrat perquè aquesta explicació que has fet i aquesta ambientació. Hem d'escoltar alguna presentació. Una cosa anecdòtica, això de les lletres de José Antonio, això no té cap relació amb Vidal i per a mi. No, la qüestió de fons, jo crec que és la importància de Pont i Vol. De Pont i Vol. Que és obertament antifranquista. I en aquest clima és on s'acreien totes aquestes coses. Pont i Vol estava a les llistes de personalitats no afectes al règim. Això ho vaig trobar jo a la secretaria. Una llista de personalitats no afectes al règim. I a més, hi havia amb alguns una creu posada a mà a Tarragona. I Pont i Vol tenia la creu de personalitats no afectes al règim. Jo, clar, ja sé que no lliguen caps, jo estic convençut que Pont i Vol tenia dificultat del govern per ser nomenat arquebisbe. De tal manera que la vigília, encara el secretari, que llavors vint de Càmera i Govern, anava dient, tranquils, tranquils, aquell de suborn no vindrà. La vigília de sortir el nomenament.
Jo, la interpretació que he fet és que el govern va ser prou hàbil per a dir, ens el trobarem d'administrador apostòlic igual, per tant, val més que donem el consentiment per a dir. Però Font i Bol era obertament antifranquista. Un estil molt diferent de Vidal i Ferrer, però a Catalunya ell no es podeu imaginar com connectava amb tot. Feia temps que ja tenia connexió amb Tarradellas, sabien com havien de passar les cartes per la frontera, una cosa... Bueno, això de les lletres, que podríem dir moltes coses. Això de les lletres aquestes, jo vaig cridar el paleta, el Mateu Tomàs, que no el coneix, que és el que em va acompanyar a Barcelona a fer-me càrrec de les despulles del carnal de Miguel Castro, perquè quan va morir, l'arquebisbe Font i Bol era a Madrid en una reunió. I vaig haver d'anar a Barcelona a fer-me càrrec de les despulles, i va acompanyar. Llavors jo li vaig dir, una nit, ben fosca, tu vas allà i treus les lletres. Vam quedar així. I tots ens pensàvem que els canonges protestarien. I llavors vam dir, farem un peget. I els altres sí que m'eren desaparegut, perquè no són. Però el curiós és que mai ningú ha dit res. Jo dic, deu ser com quan passes per un carrer i dius, i veus una casa que dius, què hi havia abans aquí? Cap canonge ens va dir mai, mira que ens van criticar de coses, però d'això mai ningú res. I així van desaparèixer les lletres, una nit ben fosca. Després sobre el retorn, quan Tarradellas havia anat a Madrid a veure Adolfo Suárez, vam anar a Sant Martín de Bo a pactar la manera de relacionar-se amb l'Església aquí a Catalunya. L'Església i el govern de la Generalitat. I una de les coses que vam pactar va ser sobre el retorn després de Vidal i Ferrer. I vam pactar que faríem total separació entre la celebració religiosa i el que poguessin fer d'homenatge polític. De tal manera que el dia de la celebració a la catedral no hi havia cap polític. I algú va intentar treure alguna bandera i ho vam treure. I després, aquelles fotos que hi havia aquí, després va venir el govern de la Generalitat, llavors era un govern de concentració nacional. Van venir un dia el govern a fer-li homenatge, que era a la capella de Sant Miquel. Per què? Perquè la cripta no estava acabada. No estava acabada. Llavors les despulles se van deixar a la capella de Sant Miquel i quan jo recordo que quan vam obrir, la sorpresa va ser que entre l'embalsament o el que sigui, però estava perfectament visible. Tant per aquí, que cap on te'n recordo perfectament la cara, estava perfectament visible. Llavors, per no allargar-me, pel retorn, certament es pintat molt bé aquest ambient de por que hi havia. Tenien por que passés alguna cosa. I per això el viatge oficial no és el viatge real que es va fer. El viatge oficial va de la Valcenta al d'Escol Domestic de Solius, Solius Tarragona. I es va fer. Jo he de confessar que tenia una confusió, que a vegades no ho he escrit. Pensava que havien estat més hores en Miami, perquè jo estava aquí i no anava amb els que venien. I clar, llavors no hi havia mòbils. I jo mateix havia dit que hi havien estat hores a Miami. No, va ser el suficient per a despistar. Van estar dues o tres hores a Miami. I va entrar la furgoneta amb els despulles del cardenal a Miami, que llavors se n'encuidava mossèn Joaquim Claver, i per tant ho vam quedar tot entre nosaltres. Va anar a Miami, llavors al cap de dues o tres hores va entrar altre cop a la carretera general i va arribar a Cambrils com si arribés de Suïssa. Ja? Perquè teníem por que passés alguna cosa. Bueno, podríem explicar-ho. Sí. Ara, el que realment va ser l'any de l'expressió va ser Font i Bol. Font i Bol tenia claríssim que havia de portar el cardenal que era un perfecte. El poc temps de ser aquí va anar a la Valcenta a resar. Vidal i Ferrer. I
cosa que ha de quedar clara és que la del centre no el van enterrar mai. No. Pensant que el prendrien cap a Tarragona, va estar 35 anys allà amb una espècie de sinistia, o un notar d'això. 35 anys per tornar. I això ara. Quan igual tenia claríssim que tal dia de portar que es va preparar, la preparació va ser d'anys, Mira, que aquesta comissió que hi ha aquí era una comissió que en té com representativa de tot Catalunya. Hi havia el Josep Canet, hi havia el Josep Arts, hi havia el de Sol Notici, Serraïm, hi havia molta gent. Era una comissió de tot Catalunya i s'havia treballat molt. Una cosa molt curiosa és que, perquè jo ara crec que s'ha d'agrair a Cambrils tot el que estan fent aquí, vosaltres l'arquebisbat també, Montserrat. Una cosa molt curiosa és que un llibre d'aquest del Cardenal de la Pau, jo ja t'ho vaig donar, el vaig comprar amb un antiquari, però amb la idea de dir que no vagi segons quines mans. I em trobo una dedicatòria del Cardenal Albareda, quan estava ja a la clínica, que es va morir, a Roma, dient que el seu desig era, quan el van fer cardenal, d'haver pogut venir acompanyant el cardenal Vidal i Barraquer i entrar tots dos a l'Arxidiòcesi, que és un document impressionant. Ara, jo també vull dir una cosa, és veritat tot això que has dit de la sensibilització i tal, però crec que per ser sincers hem de dir que l'Església, sobretot a nivell de l'Estat espanyol, no s'ha fet justícia encara a Vidal i Barraquer. No s'ha fet justícia Vidal i Barraquer. No està normalitzada la seva memòria. No ho està. Expliqueu la prova més evident. Les beatificacions que es van fer aquí, les beatificacions es van fer a la diòcesi de Vidal i Barraquer, es van beatificar els capellans que van matar siguent el bisbe Vidal i Barraquer, i anant anomenant el bisbe auxiliar Manuel Borràs i en broma, dic, els de fora devien dir a qui auxilia aquest senyor. No sabien a qui auxilia. Va ser el gran oblidat. Jo crec que l'Església encara no ha normalitzat la memòria de Vidal i Barraquer. Perdoneu-me, no és que no hi ha cap. Un moment. El motiu justament de quan vam de les beatificacions es va publicar s'havia de publicar un article i vam proporcionar per publicar un article a l'Observatori Romano. En principi havia de sortir amb l'edició aquella espanyola que és setmanal i al final va sortir amb l'edició italiana i aleshores em van dir que el redactés i un dia em va trucar una persona que va parlar en castellà però era italiana i jo vaig respondre en italià i aleshores em va preguntar una mica a veure sobre què parlaria. S'ho va fer vindre bé, i quan jo li vaig dir, doncs parlaré d'això i allò i l'altre, perquè em sembla que és el que s'ha de parlar, no? I tal, i no acabava de dir-me exactament el què, i tot i al final li vaig dir, escolta, és que si no puc parlar d'això, que és el que s'ha de parlar, doncs no comptin amb mi. I quan em va dir, ho va deixar a l'italià i va tornar al castellà, em va dir, diu, és que vostè no sabe los enemigos que aún tiene el cardenal Vidal i Barraquer en la iglesia d'Espanya. I jo, Jesús, i jo vaig contestar, dic, però si fa 70 anys que es mor, no? Perquè era un motiu, perdona, les motivacions de... vam celebrar el 70 aniversari. Això, probablement és així. I una nota sobre les lletres. Quan se van haver de posar les lletres l'any 39, a totes les esglésies el doctor Rial es va oposar a que s'utilitzessin els temples per posar aquestes lletres i la documentació que prova que ell s'hi va oposar finalment les lletres s'hi van posar com tots els grans d'aquí sabeu a les esglésies però ell es va oposar d'una manera una mica ferrissa dintre el que havia Lluís Maria sisplau podria respondre moment amb una qüestió plantejada. Els funerals del cardenal Vidal i Barraquer a Cambrils, el cardenal Aguilar Castro no va dir res.
perquè va predicar el doctor Manyà, que estava tan impossibilitat que el va fer assegut darrere la por de la trona que només se li veia el capet. El doctor Manyà, que era canonge de Tortosa i un home significat per la defensa dels drets de Catalunya. A més, hi ha un miracle de Vidal de Barraquer, que s'hauria d'aprofitar per fer-lo sant, i és que va convertir el cor del cardenal a Riba. I us explico. Quan el cardenal de Riba estava ja retirat al mossèn, al seu costat hi havia mossèn de Bustera. I el cardenal, entristit per la separació de la seva seu, va dir: "Ahora sí que comprendo al cardenal Vidal." Un cas de conversió de poca. Bé, la conversió té moltes modalitats, però segurament que sí, una bona anècdota. Algú vol fer alguna altra aportació? Mossèn Gil, vol dir alguna cosa? Sí, jo voldria afegir, perquè és un fet que ens va marcar molt els capellans del seminari de Sant Joan. Jo vaig entrar al seminari a l'any 39. 39-40 va ser un primer curs que vaig tenir amb un seminari revoltat en el sentit que hi havia des de les criatures que acabaven d'entrar fins als teòlegs ja, i alguns que es van ordenar aquest mateix any. L'any 39 va treballar. És una cosa poc oblidada. Gràcies. I volia dir això, que a nosaltres en cap moment se'ns va parlar del cardenal Vidal. Estic dient del 39, en cap moment se'ns va parlar del cardenal Vidal. I l'any 47 va anar a Roma, al Col·legi Espanyol. En cap moment ens va parlar del cardenal Vidal. Això em sembla que és de cara a la responsabilitat de la Generalitat de Tarragona, una gravíssima culpa. Sí, jo voldria no objectar el que diu ell, però completar-ho d'aquesta manera. És veritat, no es parlava entre el 39 i el 43 del cardenal Vidal, malgrat que el cardenal Vidal, a través del consulat de Suïssa, continuava governant la diòcesi, perquè la quantitat de documentació que hi ha era molt gran amb el seu vicari general, Salvador Rial. Però hi ha una cosa que també és de justícia dir-la. En ocasió de la mort del cardenal Vidal al setembre de l'any 43, Tarragona va recuperar el butlletí. Tarragona no va tindre butlletí eclesiàstic perquè Falange el volia controlar amb la censura, perquè el cardenal era a l'exili. I aleshores els hi permetien amb control. I els butlletins de les diòcesis no tenien censura militar ni censura governativa. Aleshores el cardenal no ho va acceptar i el vicari general tampoc, i van publicar entre el 39 i el 43 unes circulars que, perquè no poguessin ser perseguides, no porten ni lloc on estan estampades ni data. La data és a l'interior. Però el primer butlletí de l'any 43 ja es dedica únicament al cardenal Vidal, i hi ha el que diuen una mena com de reflexió psicològica, diu ell, que parla sobre el cardenal Vidal. I després, feta pel Salvador Rial. Salvador Rial, entre el 43 i el 44, fins que deixi de ser ministre apostòlic, publicarà per primera vegada unes memòries de la Guerra Civil, que tenen dues coses que són vitals, importants, i que després deixaran de publicar. Primera, ell diu que la primera víctima de la persecució religiosa, encara que no hi hagués efusió de sang, i això ho diu l'any 43, és el cardenal Vidal i Barraquer. I segona, una cosa que dirà també Sanabra amb el martirologi de Barcelona, però que es deixarà de dir: la persecució religiosa no va ser absolutament igual durant tots els dies, des del juliol del 36 fins al gener del 39, sinó que va tindre períodes d'intensitat. I ell,
que l'ha viscut i que va estar tancat un any al vaixell i dues vegades condemnat a mort, quan escriu parla de tot això, parla de les possibilitats que hi ha a les presons i moltes altres coses. Per tant, sí que es va fer, quan es va poder, un intent de recuperar la memòria en un moment que certament era complicat. Però és evident que a les que no es veia. També és veritat que alguns seminaristes, quan s'ordenaven, i capellans, continuaven escrivint al cardenal cada vegada menys, però per felicitar-lo i de més. Però el que és, sobretot, el vicari general, hi tenia molta, va continuar tenint tota la relació. Tant la diòcesi era orfe en quant a tenir-lo present i públicament esmentar-lo, però... Volia fer un complement en aquest assumpte. El doctor Rial, abans de morir, va decretar un tribu de pregàries pel retorn del cardenal. Ho va decretar a totes les parròquies. Aquí sí que hi ha una memòria per part del doctor Rial. Sí. Es va fer una pregària general i col·lectiva. Sí. Aquest ornec. Perquè s'entengui bé com van les coses, ara no me'n recordo si és l'octubre o novembre del 37, Rial escriu al cardenal, perquè el cardenal li diu: quan acabi la guerra, què farem? I ell fa un pla de quan acabi la guerra, que el 37 ningú sabia exactament què passaria. Ell s'apunta a la tesi que havien tingut ja durant la Revolució Francesa els sulpicians, segons la qual, per reprendre el culte públic, no calia estar en un règim de cristiandat, sinó que n'hi havia prou que hi hagués una llibertat mínima que no comprometés la fe. I entre les coses que en diu moltes de com s'ha d'organitzar la diòcesi, diu que es faran unes celebracions de desagravis per les imatges cremades, per tot això, i va dir, l'última celebració que es farà, estem parlant de l'octubre-novembre del 37, diu, l'última que es farà a la catedral de Tarragona amb l'assistència de tot el clergat serà un sufragi per tots els morts des del 18 de juliol, ells diuen el 19, del 19 de juliol del 36 fins a l'acabament de la guerra, i diu textualment, sense distinció de colors. Això és el que ell escriu i el que es presenta, ell escriu des d'aquí de Tarragona al cardenal. Per tant, la idea que tenen ells és una, el que va passar evidentment tots sabem que és una altra. Però no és una cosa que s'escriu a posteriori, sinó que al 37 ells tenen clar que allò que s'ha de fer és això. I com ha dit la doctora Duc en diverses ocasions, ell parlarà de Mandepius XII quan es presentarà a les audiències i per escrit que no es pot construir una pau sobre l'extermini, l'escarni i la humiliació dels enemics, dels vençuts. I l'Església no pot col·laborar amb això perquè tard o d'hora ho pagarà, quedarà hipotecada. I són visions que fan que sigui important. I encara una altra, i l'última, ara sí. No, digui'm, mossèn. No, no, una última. Deia la doctora que potser és difícil humanitzar la guerra. Potser sí. Però el cardenal Vidal escriu a Franco, el 38, escriurà també Negrín, els dos s'ho van passar per on els hi va semblar, però ell escriu i diu... Diu la guerra entra dintre de la dinàmica dels militars. Ell es lamenta que també hi hagi clergues que considerin que la guerra és l'única manera que hi ha per tal d'arreglar els conflictes. Però diu, fins i tot la guerra té normes. La guerra no es pot allargar interessadament per destruir l'altre i la guerra no pot ser més cruel del que ha de ser. I parlant de la repressió, que també en parla exactament el mateix. No es pot mirar de reprimir i oprimir tot el poble. I diu, ell parla dels, com Marcos Cels hi diu, dels extremistes. No es poden exterminar ni tancar la presó i es poden fusillar tots els extremistes. Perquè una població no es pot reconstruir sobre una repressió així. Això ell ho escriu l'any 39 i ho defensa davant de Pius XII,
que evidentment estaven al tanto, almenys per ell i per algun altre, del que estava passant i del paper que l'Església hi tenia. Justificats per un per la repressió, però també hi va haver sempre una veu i del cardenal, i no només la seva, que van presentar a l'Església. Ara, també van ser dels que van perdre, per tant, però és bo que es digui. Sí, jo només volia afegir, si m'ho permets, és una pura anècdota personal. Nosaltres érem seminaristes, no en dèiem gramàtics, no en dèiem petits, és igual. En aquest claustre d'aquí, nosaltres érem el claustre, es recorda els majors, aquí de nosaltres. I recordo com si fos ara, tu recordo com si fos ara, no? Que ve el doctor Real revestit amb els seus tapissaios, com se diu això? Devia ser ja entre el setembre, ministre d'Apostòlic, sí, entre el setembre del 43. Sí, exactament. I llavors vam saber això de la mort del cardenal a través de la presència d'ell aquí. I recordo com si fos ara que aquella... Jo era una criatura, bueno, encara no sóc ara, però una mica més. I allò que t'acostes, perquè era tan maco allò, que aquells vestits eren preciosos, lluïts. I jo vaig com a tocar una mica a veure què passa aquí. I va dir una frase a tots que es va agradar molt, però es va xocar molt. Diu, no ho deu mai, que sota un gegant hi ha un home que juga. Molt bé, un gegant. Això és de Torres i Bages. Sí. Bueno, ho va dir, sí, jo ho vaig dir. Sí, perquè ell va ser déu de Torres i Bages, el Real va tindre molta relació. I Torres i Bages explica que en una de les visites pastorals que va fer per un poble perdut d'Osona, quan se revestia, que abans portaven molta roba, els bisbes, tunicels i demés, hi havia dos escolans de pagès, diu ell, amb uns ulls així, mirant com ells s'hi vestimés. Ell era un home imponent. I quan els va dir, sabeu qui aquí surt, eh? Un gitano que sua, perquè els gegants els portaven a la gita. Per tant, ell és una bona anècdota, aquest així. Bé, doncs, gràcies, doctora. Ingrés polis de treball de camp, de coses que m'ha explicat. Ho repetirem amb algun altre. Bona nit. Bona nit. Cosa dir-ho, perquè ve demà la conferència que farà un servidor serà sobre la defensa de l'ús públic del català a l'Arquestat de Tarragona durant el primer franquisme del 39 al 44. Veurem la repressió que hi ha, què fa el clergat de Tarragona i veurem la mà del cardenal Vidal també amb la defensa de la llengua. Gràcies.